Us presento Néixer. És un llibre editat per Cossetània que originàriament el van editar a Manuta, des de Xile. L'autora és la Paulina Jara, xilena, i la traducció l'ha fet el Pep Molís. La Paulina és xilena i és una noia que és com molt arrelada a la terra, a la natura, i jo crec que aquí aquest llibre li va néixer amb aquesta voluntat, no? de fer-nos viure tots una mica com són els naixements i quines són les peculiaritats de néixer de diferents animals. Us explico una mica com funciona el llibre. Tenim un índex amb tots els animals, per si voleu anar directe a buscar un animal concret, no? De com neix. I si no, podeu anar un per un i anar descobrint totes les curiositats de com neixen cada animal. Està escrit en vers, són curtets. Aleshores, al final de tot del llibre podeu trobar un apèndix on hi ha una mica més d'explicació de cada animal, que seria això. També hi ha una comparativa una mica dels temps de gestació, que això també és molt curiós, no? De veure els temps que triguen les diferents espècies. És molt senzill, és molt bonic ficar-te dins del món dels naixements i espero que el gaudiu, que us agradi.